Els socialistes de Móra la Nova presenten una candidatura profundament renovada i vinculada estretament al poble. S'apropa l'oportunitat de fer un canvi real a la política municipal de Móra la Nova. Així de contundent, s'ha adreçat a l'alcaldia Jordi López al públic assistit a la presentació de la candidatura davant del pavelló Firal. Des del convenciment ha subratllat que construir el futur ha de ser el fruit de l'esforç col·lectiu. El candidat socialista ha definit la llista com un grup de gent profundament renovat amb noves idees i propostes, però que conserva l'experiència dels que sempre han estat al capdavant del socialisme democràtic Morano. Amb López León, la candidatura està formada per Carlos Trinxán, Maria Lluïsa Villafañe, Francesc Sanahuja, Begoña Belmonte, Joan Grau, Antó Cavaller, Montse Pla, Isabel Torres, Eugenio Vecino i Miquel Miró. Els socialistes, en la seva aposta per la transparència i el diàleg i des del convenciment que el futur de Móra la Nova es construeix amb la participació i implicació de la ciutadania, han tingut un canvi d'impressió amb els assistents a l'acte i han recollit un seguit de propostes que incorporaran al programa electoral pel canvi real a Móra la Nova. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra la Nova.